té moltes amigues i molts amics que ho he vist. De tota manera, jo ja m'ho havia preparat, per tant, doncs, ho faré. La Sara Barber és doctora en Psicologia Social, escriptora i conferenciant. Actualment treballa a Barcelona... No se sent ara? Actualment treballa a Barcelona Activa. És la directora general de Barcelona Activa. Amb anterioritat va tenir altres responsabilitats com l'Institut de la Dona i l'Institut d'Igualtat d'Oportunitats. De l'Institut de Barcelona Activa m'agradaria ressaltar la tasca que han iniciat en contra de la precarietat laboral, a favor de la conciliació laboral, que fa molta falta, i el treball iniciat també amb els hotels de Barcelona, i tot això en col·laboració amb els agents socials. Bé, una introducció breu, perquè no cal que us expliqui més coses, perquè la coneixeu perfectíssimament. Sara, felicitats per la feina feta i per la que faràs. I endavant. Moltes gràcies. T'hauràs d'enxufar. Ah, sí, és veritat. A veure. Ara, sí? Se sent? Sí, jo crec que sí. Sí, ara sí, molt bé. Bé, doncs, molt bona nit. La veritat és que estic emocionada. M'imaginava que trobaria tantes amigues i tants amics. De fet, m'he trobat amb una persona que havíem estudiat juntes i feia més de 30 anys que no ens veiem, l'Estel Marín, que està allà, imagina't, i m'ha preguntat, diu, i tota aquesta gent de què la coneixes? Perquè clar, ella la coneixia de l'escola de Sabadell, imagineu-vos. Dic, bueno, doncs perquè al llarg de la meva trajectòria us he anat coneixent a uns i a altres, ens hem anat coneixent i la veritat és que crec que hem anat d'alguna manera conformant un món, un espai de pensament en el que totes les persones que estem en aquest club jo crec que ens sentim a gust, felices, reconegudes i defensant un món millor, que al final és el que fem a la vida i és pel que estem. Així que estic... Ui, no, s'ha caigut. Em dono que jo em moc. I si agafo l'altre? No, anirà malament. Sí? Sí, no hi ha butxaca. Bueno, doncs ho poso aquí, ho porto a la mà. Porto a la mà. Doncs això que us deia. Així que moltíssimes gràcies per venir. S'ha de dir que per venir en un dia com avui realment s'ha de tenir compromís social. El dia de Sant Valentín està tot ple de cors. O sigui que realment aquí s'està demostrant un amor a la societat. Després ja cadascú hi dona els seus amors on vulgui, però avui en aquest sopar, com a mínim, és un sopar d'amor general. I després, ja sabeu amb la que està caient en aquests moments, que obres qualsevol noticiari, qualsevol diari, qualsevol i sembla que no hi hagi res més al món. Així que jo estic realment emocionada de veure que hi ha tanta gent que té ganes d'aprofundir i poder conversar avui sobre la política econòmica i sobre la política econòmica des d'una perspectiva de gènere. Així que anem a veure què us sembla i després a mi el que m'agradarà més és compartir amb vosaltres i poder contrastar. La meva intenció és fer primer dos flaixos de context, o sigui, per dir com em posiciono i a partir de què parlaré. Després entraré breument en els 4 àmbits que ineludiblement, al meu parer, són política econòmica i que han de tenir en compte el gènere. Entraré en aquests 4 àmbits i després faré 2 reflexions finals molt també breus i espero que contundents. I amb això acabaria aquesta xerrada. A mi el que em sap greu és que no pugueu sopar mentrestant. A mi no m'importa, si aneu sopant, no sé per què els pobres diran aquí mucha política econòmica, però... Bueno, intentaré ser breu en tot cas. Doncs vinga. Començo llavors. El primer flash que vull dir és que
La política econòmica mai s'ha pensat tenint en compte que hi ha dones i que hi ha homes, no? I per tant sempre s'ha pensat com si fos un ens abstracte on tots els éssers humans fossin iguals. I el que jo vull, sobre el que avui parteixo i en el que aprofundirem, és en el fet de que tota la política econòmica està travessada pel fet de ser dona o de ser home. I això sempre hem abordat els temes de gènere i d'igualtat des dels drets humans, i és fonamental, només faltaria, perquè els drets de les dones són drets humans, però no ho hem abordat... Ui, no estava escoltant. Lo quería poner en la red. Però no ho hem abordat des de la perspectiva de l'economia. I resulta que difícilment adquirirem drets si no tenim accés econòmic. És a dir, que és un sine qua non. Si la política econòmica no incorpora la perspectiva de gènere, difícilment tindrem els drets humans que hem de tenir i que defensem. Per tant, aquest és el primer flash. Hi ha un segon, també de context, en el que situaré a partir de les tres R's, les tres famoses R's de la pensadora Nancy Fraser. No sé si heu sentit parlar d'ella o heu llegit els seus llibres. Jo discrepo en algunes coses de la Nancy Fraser, i a més en algunes discrepo, jo crec que amb bastanta profunditat. És a dir, que no és que la cito perquè digui vaja, crec en ella completament, no, l'admiro perquè crec que és una gran pensadora, però a vegades divergeixo en algunes coses. Però en aquest cas crec que ella va tenir una visió clara quan va descriure la injustícia a la nostra societat. Perquè ella va explicar que en les societats occidentals hi ha un tipus d'injustícia que és la distributiva, la distribució dels recursos. I aquesta és la que tots coneixem i sobretot des de postures progressistes és en la que ens centrem més. Les persones tenim diferències en l'accés a recursos. Unes persones tenen accés fàcil i altres tenen menys i els hi costa més. Per tant, hi ha una injustícia en la distribució dels recursos. La primera R, per tant, redistribució. Però ella va tenir la genialitat de dir hi ha una altra injustícia de la que normalment no parlem i que no és de l'economia objectiva, no és només econòmica, i és la injustícia del reconeixement, que és la segona R, reconeixement. Això què vol dir? Que pot passar que en alguns casos les persones no tinguin problemes de distribució econòmica, però sí que ho tinguin en el reconeixement. En el cas de les dones, es donen els dos tipus d'injustícia. D'una banda, com després demostrarem, tenen menys accés a recursos econòmics, però també tenen menys reconeixement. A què m'estic referint? Si el treball de les dones no es valora, si el treball que es fa a la llar, per exemple, no es valora, doncs això és que no té reconeixement. Si les professions on estan les dones estan pitjor pagades que les altres, això és una manca de reconeixement. Si quan anem a veure directors que hi ha en el món no trobem dones, això és una manca de reconeixement. Per tant, hi ha dos tipus d'injustícia, la de redistribució econòmica i la de reconeixement. I ella, a més, afegeix una tercera R, però en aquesta avui no ens centrarem, que és la de representació. I és que alguns col·lectius, a sobre d'haver una injustícia en la distribució i una injustícia en el reconeixement, també tenen una injustícia en la representació. I quina casualitat que les dones patim els tres tipus d'injustícia a la societat. Hi ha col·lectius que no sé, per posar un exemple. Imagineu-vos un col·lectiu, no sé, els jueus. Els jueus poden no tenir dificultats o diferències en la distribució econòmica, al revés, tenen un nivell econòmic correcte, però en algunes societats no tenen reconeixement, és a dir, poden estar exclosos, i això passa també amb altres col·lectius. En canvi, en el cas de les dones, compleixen les tres R's. Això era només un flash de context, perquè tinguéssim en compte que jo crec que quan fem polítiques per la igualtat, no només han de ser de l'economia objectiva, és a dir, no només han de ser econòmiques i redistributives,
sinó que també han de ser el que es diu economia simbòlica o la marginació contra la marginació cultural. Un reconeixement que té a veure amb el valor, el prestigi que es dona a les persones. Per tant, necessitem aquests dos si volem que realment hi hagi justícia a la societat. Per tant, aquests són els dos flaixos sobre els que volia ubicar el que ara veurem. I el que ara veurem són aquells aspectes específics on, quan estem en política econòmica, veiem que cal tenir en compte les dones perquè si no mai tindrem una societat ni justa ni igualitària. I la primera és la bretxa salarial, com molts i moltes de vosaltres sabeu. En aquest sentit, també us vull comentar, tal com abans, quan m'han presentat, han dit que jo havia estat presidenta de l'Institut Català de les Dones, i és veritat, sempre pensem que el que més es pot fer per la igualtat de les dones és des d'organismes específics. I jo no estic tan segura, perquè és cert que aquests organismes són necessaris, però, per exemple, si una persona porta la política econòmica o porta l'economia, pot fer moltíssim per la igualtat, segurament molt més, ni que només sigui per pressupost, perquè sabem el pressupost que té l'Institut Català de les Dones, per exemple, i en canvi sabem, per dir alguna cosa, el pressupost que té Barcelona Activa, qualsevol institució, qualsevol lloc on s'estigui fent política econòmica. És a dir, que el que hem de fer és tenir persones feministes en llocs econòmics. I llavors serà com si l'Institut Català de les Dones estigués a tota la societat. Però bé, això era un parèntesis. Primer aspecte on impacta directament aquesta injustícia, la bretxa salarial. Ja sabeu, les dades que tenim, estem més o menys en torn a un 24% en què les dones cobrem menys que els homes. Sabeu qui va ser la primera persona que va posar de manifest aquesta desigualtat? No sé si alguns recordareu, perquè tots som joves, però Fred Astaire i Ginger Rogers, recordeu quan ballaven junts? Doncs allà pels anys 50, la Ginger Rogers va dir: és injust perquè jo faig els mateixos passos de ball que ell, que el Fred Astaire, i guanyo la meitat. I no només va dir això, sinó que va dir: faig els mateixos passos i a sobre amb taló i cap enrere. Perquè clar, ella portava talons i havia de ballar cap enrere. Això se li diu backwards and in high heels a Nord-Amèrica, que vol dir cap enrere, backwards and in high heels, i en talons. I quan vas als Estats Units i et parlen de la bretxa salarial, et parlen del fenomen backwards and in high heels, que jo la primera vegada deia, però què estan dient? I fins que vaig trobar que s'estaven referint a aquesta actriu i ballarina que va ser la primera en denunciar que ella cobrava la meitat que ell, amb talons i cap enrere. O sigui que tela, per ballar així. Bueno, doncs això continua així. A principis de segle la diferència era d'un 50%. Les dones de la fàbrica Cotton de Nova York, que es va cremar i pel motiu de la qual celebrem el 8 de març i que aviat ho celebrarem, deien que quan elles planxaven una camisa cobraven $1, però que si la camisa la planxava un company, llavors ell cobrava $2, un 50%. Ara ja no estem en un 50, estem en un 25, però bueno, és que ha passat tot un segle, o sigui, sembla que ens hauríem de posar les piles, no? Com sabeu, a lo que ens referim quan parlem de bretxa salarial és al fet de que quan s'acaba l'any, si sumem tot el que cobren les dones, o sigui el sou brut, i sumem tot el que cobren els homes, el d'ells és superior en un 25%. I això passa sobretot perquè les dones treballen en contractes a temps parcial. El 74% de tots els contractes a temps parcial que hi ha els tenen les dones. I contra el que es diu no ho tenen perquè volen, sinó perquè quan s'ha preguntat des dels sindicats per què, doncs elles et responen que és que no se'ls ofereixen un altre tipus de contracte. Clar, tothom s'estimaria més un contracte complet, perquè a més els contractes a temps parcials són una trampa. Són una trampa per cobrar després pensions, per les prestacions que donen, per tot, però no tenen opció altres. L'atur també és superior en les dones i els contractes a temps temporals també són superiors, amb la qual cosa ja ens trobem aquí aquest decalaix que tenen les dones respecte als homes. Per tant, bretxa salarial, el primer aspecte. El segon, que és fonamental,
en la política econòmica. El que en diem la segregació horitzontal. Què volem dir amb aquesta paraula tan rara? Jo vaig estar a la Índia i a la Índia, quan tenen fills, només compten els fills que són nois i no compten les filles. És a dir, que si preguntes quants fills tens i et diu 3, doncs són 3 nois, perquè potser té 5 noies, però aquestes no se cuenten. Amb això què vull dir? Que abans de néixer, i fins i tot quan es neix, ja estem considerant diferent a un nen que a una nena. De fet, als pobles de la Índia, quan neix un nen, es canta una mena de yuhu, no sé exactament quin tipus de... que és un crit d'alegria, i en canvi se sap si ha nascut una nena perquè llavors hi ha un silenci mortal. És a dir, es rep en el món d'una manera molt diferent a un nen que a una nena. Aquí no arribem a tant, tampoc tenim assassinats selectius com passen en aquests països, però també els rebem de manera diferent. I tots sabreu, si aneu a comprar joguines, per exemple, o roba, tot un passadís de color rosa per les nenes i tot un passadís de color blau pels nens. I em podríeu dir, bueno, però això quin problema és que hi hagi colors diferents i al final els colors són iguals. Bueno, els colors sí, però el que comporten en tots aquests pastissos rosa, el que tenim són nenes amb unes planxes fantàstiques. Ara ha aparegut, jo és que ho passo quan faig conferències, perquè aquí vaig preguntar si hi havia i no havia pantalla, no s'ho he pogut passar. L'último grito és una aspiradora lila, moníssima, pequeñita, i està la nena allà amb l'aspiradora, que clar, una nena que veu això, ella sap el que s'espera d'ella. S'espera d'ella que estigui amb l'aspiradora, que estigui amb la planxa, que estigui... És el que s'espera. I si no, tota la bellesa, tota la part de bellesa, o sigui que sigui tota la cosmètica, tot el que hi ha allà, que sigui molt guapa. Els nens s'espera que facin activitat, que moguin el transport, que, bueno, si voleu buscar, per exemple, un joc per una nena de química, us tornareu bojos per trobar una imatge en la que hi hagi nenes jugant a química o a física, perquè quasi tot són nens. Això es diu socialització diferencial. Això vol dir que quan neixem se'ns educa de manera diferent i s'espera de nosaltres coses diferents. I això fa que després escollim professions diferents i fem coses que tenen un sou diferent. I aquest sou diferent, si hem escollit el camí rosa, és un sou, si hem escollit el camí blau, que no l'hem pogut escollir nosaltres, és un altre sou, doncs això fa que hi hagi una diferència i una desigualtat a la nostra societat. I aquesta socialització diferencial no només passa en la infància, també ens estan enculturant constantment ara a l'edat adulta. Jo l'altre dia llegia el Cosmopolitan, que també vaig fer una foto i també la tinc. El Cosmopolitan és una revista que llegeixen les dones professionals, o sigui, no sé si alguns homes, però teòricament és per dones professionals. Doncs la portada, el titular era "Limpiar la casa mejora tu cutis". No ho podia creure, però fixeu-vos, limpiar la casa mejora tu cutis. O sigui, en una frase tan curta, quantes coses s'estan dient? O sigui, s'està dient, mira, esforça't en netejar la casa, que ja és el que et toca, però és que a sobre això farà que estiguis molt més guapa. Però després, en segon lloc, t'està dient és important que milloris el teu cutis. És a dir, no diu guanyaràs, no sé, si limpias la casa ganarás más dinero. No, tu cutis mejorará, que es el segundo mandato. O sea, el primer mandato, limpia la casa, el segundo mandato, tienes que tener un cutis, sé guapa, tienes que tener un cutis perfecto. Con lo cual, bueno, no daba crédito. Eso se llama enculturación, és a dir, ens continuen culturant i socialitzant de manera diferent. Com per exemple aquell anunci que va posar el metro de Londres en el que havia un home i una dona esperant al metro. L'home tenia el diari obert, llegint el diari, i la dona s'estava repassant el pintallavis dels llavis, tal qual. Clar, si tu després has d'escollir una persona com a directiva, a qui escolliràs? A la dona que s'està pintant els llavis o a l'home que està llegint el diari?
que a lo mejor és el marca, o sea, no dic que sigui aquí, però és igual, sempre és millor llegir que pintar-se els llavis. Això, el que està fent constantment és que nosaltres donem un valor diferent al que fa uns i altres. I tenim així tota una sèrie de professions feminitzades en les que es cobra molt poc o molt menys, i professions masculinitzades en les que pràcticament no tenim homes, no tenim dones, totes les relacionades amb la ciència, amb la tecnologia, etc. Això li diem moltes vegades el síndrome de Sísifo, perquè fem esforços en entrar en el mercat laboral, en aconseguir llocs, i al final es feminitza la professió i automàticament baixa de valor. I això està estudiat, no? Què passa? Sabeu que Sísifo era aquel héroe antiguo que fue castigado por los dioses, havia de pujar una pedra enorme a dalt d'una muntanya. I cada vegada que estava a punt d'aconseguir pujar la pedra, patapom, la pedra queia, no? I el seu càstig era aquest, pujar-la i que caigués. Doncs des del món feminista moltes vegades hem tingut la sensació de patir la síndrome de Sísifo, de dir esforços en sortir, entrar, arribar al món laboral, aconseguir no sé què, i després cobrar la meitat, com que la teva professió està feminitzada, no es paga suficient, no arribes a llocs de decisió, etc. Per tant, segregació horitzontal, la segona cosa que hem de trencar per aconseguir la igualtat en el món econòmic. La tercera, la que se'n diu segregació vertical. Quins noms que ens inventem. I en aquest cas la segregació vertical és una cosa tan senzilla com dir que si fem una carrera professional cap amunt, doncs hi ha unes persones que es queden sense arribar a la cima. Allò que diem que hi ha un sostre de vidre. Això es diu segregació vertical perquè és una diferència no ja horitzontal pel tipus de professions, sinó vertical, perquè no arribem a llocs de decisió. En aquests moments tenim un 16% de dones a llocs de decisió importants. Això és poquíssim. La Comissió Europea diu que perquè un col·lectiu tingui alguna influència sobre la població ha de tenir com a mínim un 30%. Doncs aquí, de 30, estem superlluny, estem a un 16%. De manera que tenim moltes dificultats per poder estar en llocs de decisió i per tant en poder tenir aquella tercera R de la Nancy Fraser que era la representació. I si no estàs en llocs de decisió, què passa? Que cobres menys, perquè sempre quan més amunt s'està, doncs més es cobra. Per tant, quan no arribes als llocs més alts, això també influeix en la bretxa salarial i això està influint en l'economia de les dones. Per tant, aquest era el tercer aspecte. I anem al darrer. El darrer és la pobresa femenina. Clar, si hi ha bretxa salarial, si en les professions feminitzades es cobra menys, si en el treball de la llar no es cobra res, o sigui, a sobre és zero, si l'economia submergida sobretot és femenina i si no s'està en llocs de decisió, que és on més es cobra, doncs aquí tenim una possibilitat de pobresa clara. I per això 7 de cada 10 pobres que hi ha en el món són dones. 7 de cada 10. I aquí, que sempre ens agrada pensar que no és així, que tot és molt diferent, doncs qui cobra la renda mínima d'inserció? El 64% de les persones que ho cobren són dones. És a dir, aquí també estem a prop d'aquests 7 de cada 10. També la pobresa té rostre de dona. Per tant, això ho hem d'atacar d'alguna manera. Quines són les principals fórmules? Jo, per exemple, diria hem d'anar a lluitar per un salari digne i, per exemple, nosaltres a Barcelona Activa una de les coses que hem impulsat ha estat fer un protocol pel qual només ens relacionem amb empreses que paguin 1.000 euros mínim i que contractin durant 6 mesos mínim. Y él diré, hombre, pues sí que os habéis pasado porque 6 meses no es que sea... Pues resulta que és que durant tot l'any passat el 40% de tots els contractes de Barcelona, el 40%, que és quasi la meitat, han estat menors d'un mes. El 40% de tots els contractes menors d'un mes.
Amb la qual cosa nosaltres hem exigit que com a mínim els contractes siguin de 6 mesos per poder tenir algun tipus de relació. Doncs si intermediem amb 12.000 empreses, són 12.000 empreses que hauran de pagar 1.000 euros i contractar 6 mesos. En aquest sentit, el salari mínim de 900 euros és una gran notícia i ho és sobretot per les dones, perquè les dones són les principals que cobren per sota de 1.000 euros. Amb la qual cosa, qualsevol mesura de política econòmica que millori això està millorant la situació de les dones. Això és fonamental tenir-ho en compte. Un altre tema que fem amb les rendes. Ara aquí no entrarem perquè això seria motiu d'una altra conferència. Però en un moment en què es destruiran molts llocs de treball i es generaran uns altres, però hi haurà una època de transició, ens hem de preguntar per què no una renda bàsica universal. Ja sé que aquest és un tema controvertit i com que avui no és el tema no entraré en ell, però crec que ho hem de tenir sobre la taula perquè seria una de les mesures que més ajudarien a les dones a poder tenir un mínim de dignitat perquè són les més pobres, perquè la idea és que la renda la cobrin, encara que sigui universal, però a l'hora de la veritat la cobrarien només les persones que tinguessin sous per sota d'un determinat nivell. I per últim, com lluitem contra aquesta pobresa, hi ha un tercer aspecte que és una nova distribució del temps de treball. En aquests moments la distribució del temps entre homes i dones també és molt diferent. Les dones treballem a la setmana 21 hores més que els homes en tasques no remunerades i això està fent que mentre que no hi hagi igualtat a la llar no podrà haver igualtat fora de la llar. És a dir, que jo sempre dic que les nostres antecessores, la Virginia Woolf o la Mary Wollstonecraft, van posar tot l'accent en l'educació. Elles van dir, quan les dones tinguem igual educació haurem aconseguit la igualtat. I era cert que era un requisit sine qua non, però ara que les dones tenim la mateixa educació, fins i tot superior, el que veiem és que és sine qua non, però no és suficient. Per què? Perquè hi ha una distribució del temps que ens impedeix poder estar en igualtat. El gran tema del segle XXI és el temps. Com ens distribuïm de manera diferent el temps de cura, el temps de les tasques domèstiques i el temps del treball, entre homes i dones. Amb això he acabat els 4 aspectes fonamentals de la política econòmica en perspectiva de gènere, és a dir, la bretxa salarial, la segregació horitzontal, la segregació vertical i la pobresa femenina, i ara acabo només amb 2 reflexions molt breus, ja anem a sopar. Una, el temps no ho arreglarà. I això sí que vull que quedi clar. Cada dia sento i algú em diu no us preocupeu, això és perquè venim d'una època en què això no era així, però a poc tot està canviant i tot anirà canviant. Bé, això no va d'aquesta manera. Tots els estudis que tenim del Fons Monetari Internacional, fins i tot que no és gens sospitós de feminisme, el Fons Monetari Internacional diu que trigaríem 150 anys amb sort i seguint així per tenir la igualtat. Ens ho podem permetre això al 2220, per exemple? Bueno, a mi m'agradaria que si almenys les nostres filles, els nostres fills, els nostres nets ho veiessin, no? És a dir, si no fem polítiques actives i actuacions concretes, el temps, això no ho arreglarà. I segon i últim punt, la voluntarietat no funciona. I aquest també em sembla fonamental. Ara fa 2 anys, la Viviane Reding, que era comissària europea, volia aconseguir la paritat en les empreses, en les direccions de les empreses, i va dir a totes les empreses d'Europa: escolteu, us donem 5 anys perquè pugueu aconseguir la paritat. 5 anys, no va dir l'any vinent, us donem 5 anys. I en el 2000, crec que era el 2015, doncs en el 2020, els que voluntàriament us hàgiu sumat, doncs ja tindreu la paritat i així ja no caldrà fer cap llei. Quan va passar un any, es va reunir amb les empreses que volien aconseguir aquesta paritat. Quantes empreses diríeu que es van presentar?
Home, tot Europa, milers i milers d'empreses, o sigui, només a Barcelona tenim milers, és a dir, tot Europa. Quantes es van presentar? 14. 14 empreses, tot Europa, tots els països europeus, 14. Amb la qual la Vivian Reding va dir no pot ser, s'haurà de posar una llei. I què va passar? Que va perdre i la van treure i no hi ha cap llei, ni es posarà cap llei. Però, vull que quedi clar, ha d'haver quotes, ha d'haver lleis, encara que siguin temporals, ningú diu que ha de ser per sempre, és per restablir un equilibri que no existeix. Perquè si no ho fem, la voluntarietat no funciona. Així que amb això acabo aquesta xerrada. Moltes gràcies per haver-me escoltat.